saber la notícia de la mort d'en Jordi Fàbregas, estàvem empipats. Empipats perquè per aquestes dates Gràcia volia dir festa. La festa major d'hivern que ens traslladava a Mallorca. Foguerons, botifarrons, gloses, ball i festa grossa. La tradició feta amb aires d'avui en dia, grans i joves fent vila i país, en aquest cas, països catalans. Però aleshores ens va arribar la notícia terrible i inesperada de la mort d'en Jordi Fàbregas, a qui fa just 2 setmanes desitjàvem aquí que recuperés aviat i tornés a ser entre nosaltres. Ara que ha marxat, sabem del cert que és aquí entre nosaltres i que no marxarà mai ni la seva llarga presència ni el seu encara més llarg mestratge. Petons prohibits i abraçades negades, al seu fill, el Pol, i a la seva parella, la Lola, sense la qual, sense el seu esforç inicial d'engrescar i persistir, d'anivar-nos a tots en la lluita, potser no seríem avui aquí a la plaça. Per vosaltres, petons i abraçades, i tota l'escalfor agraïda possible que siguem capaços d'enviar-vos. T'esperem i us hi esperem. Al llarg camí de la llibertat, aquesta és la feina que tenim, la feina que ens donem, preservar la memòria dels que ens han precedit i ensenyat i imposar-nos la victòria com el millor homenatge a tots ells. Diguem-ho, doncs, amb la glosa que hem fet per comunicar aquest acte a les xarxes socials i que ens porta un dia més fins aquí. A la plaça Via Fora, que la vila està de dol, foguerons sense consol que Sant Antoni ho disposa. De Mallorca tindrem glosa amb el Torrents i el Xurí i que Gràcia sigui un crit per tu que has fet història. Et guardarem la memòria, Jordi Fàbregas, amic. Okay.